S'acosta el Nadal i, per tant, les jogueteries estan fent el seu agost particular. I és que sembla que la major part de xiquets i xiquetes valencians s'han portat bé i tindran joguets la nit de Reis, no carbó. Si volen saber quins són els preferits d'enguany, no es perden la informació següent. La casa de Mickey Mouse, el ring d'un conegut programa de lluita lliure i la nova videoconsola Wii són els regals estrella d'este Nadal i per això els pares, les mares i els Reis d'Orient estan tenint molts problemes per trobar-los a les tendes. Alguns d'ells fins i tot s'han esgotat i ha obligat a fer reserves. El problema és que la major part de les comandes no arribaran fins el mateix dia de Reis. Lo que más va a la gente detrás, que está agotadísimo, son la casa de Mickey y luego todo lo relacionado con el programa este de Pressing Catch, de el cinturón, el ring, la mayoría de los muñecos, Batista y alguno más. Y luego, si acaso, alguna cosa de la consola Wii, va la gente loca buscándola también, está empezando a dar problemas. Y mandos de la Wii, cualquier tipo de mando está también bastante agotado. Un altre debat és si estos són els joguets més adequats per als més menuts, un aspecte que hauria de ser fonamental a l'hora d'escriure la carta als Reis.